La Unió Europea inclou el gas fòssil dins la seva taxonomia verda com si fos un pas intermedi cap a un model energètic net. El gas emet menys CO2 que el carbó quan es crema, sí, però continua molt lluny de ser net. A més, les fuites de metà en la seva extracció i transport fan que el seu impacte climàtic sigui especialment greu a curt termini. A Catalunya, recentment, s'han aprovat els primers pressupostos de carboni. És un pas important, però insuficient. De fet, si Catalunya fos un estat, amb aquests pressupostos incompliria l'Acord de París, que és l'acord mundial per reduir les emissions i evitar que la temperatura del planeta pugi més d'1,5 graus. Però el problema del gas no és només climàtic, és també social i geopolític. El gas barat d'Europa surt car per altres territoris. Països del sud global assumeixen contaminació, desplaçaments i vulneracions de drets per mantenir el model energètic europeu. A més, els preus són volàtils. Fa només uns anys van passar de 30 a més de 300 euros al megawatt hora, a causa de l'inici de la guerra d'Ucraïna. L'aposta pel gas retarda inversions que l'han de substituir completament. És a dir, més gas avui significa menys renovables demà. La solució no és més gas, sinó mesures com rehabilitar habitatges, substituir calderes per bombes de calor i apostar per renovables locals i comunitàries. Si volem una transició justa, cal deixar enrere el gas i els seus interessos geopolítics.